Avui, dia 14 de juliol, hem muntat aquí, pues, que lo que es diu una jam, que consisteix en pintar grafitis durant el dia, fer una exhibició de grafiti, i a les, bueno, a les 9 començarem els concerts, que actuaran dos grups, que són el Gremio i la Floresta Greencoats, i també el Pablo, que és un noi que canta. Quedaré aquí ja, perquè vam demanar permís per pintar aquest muro i ja quedaré aquí per sempre. Bueno, fins l'any que ve que ho repetim. L'any passat, bueno, portem dos anys fent, en veritat, però ho fèiem al Casal de Cultura, en plafons, saps, com més que només fèiem exhibició de grafiti. I aquest any, pues, ens hem animat i hem portat un grup de música i hem fet aquí, en aquesta, a la plaça aquesta, que, curiós o no, queda més ambient de grafiti, ràpid. Hem començat pel matí ben dureta, hem agafat, hem blanquejat el mur i hem començat a marcar unes lletres i els dibuixos i hem posat uns plafons perquè vingués a pintar la penya que no cabia en el mur, perquè en veritat el mur no és molt gros com per tota la gent que pinta. I ha estat molt bé l'exhibició i amb la intenció que es pugui repetir cada any. Había una vez un pirata con escoba, una bruja y un te quiero, un patito medio guapo que se cree feo. Mil deseos, tres pájaros volando y un millón de esclavos veo. Veo, había una vez un pirata con escoba, una bruja y un te quiero, un patito medio guapo que se cree feo. Mil deseos, tres pájaros volando y un millón de esclavos veo. Pablo al tempo, si se trata de saber burlar al tiempo con enanos y portentos de natura, ¿no lo crees? Ya ves cómo acaban el tema. Son dilemas del absurdo, son reales, son palabras y nosotros los dibujos ficticios, tristes y aburridos, pero me soy yo, un gato con petas, un tal mini joven sin fumeta, un soñador, un niño, la mezcla del cariño con el odio, soy la amiga, déjanse libre del pelo en China, soy quien quiero, solo si es aquí hay cielo, si yo en mi cabeza espero que te vuelvas, ven conmigo y veas, ego neuronal de foto yendo para atrás, si contándole un cuento con estrellas, y ya verás, y ya verás, y ya verás, contando los minutos que te quedan de oscuridad, y ya verás, y ya verás, y ya verás, yo.